acabem d'escoltar el trombó, la trompa i la trompeta. Tres instruments de la família del vimetall. Però no són els únics d'aquesta família. N'hi ha d'altres, com la tuba, el bombardí o el fiscorn. Els podem trobar en tot tipus de formacions, tant en orquestres sinfòniques... com en big bands. O a la cobla. Però com podem distingir els instruments de vimetall de tota la resta? Veiem-ne les característiques. A diferència d'altres instruments, els de vimetall no emeten cap so ells mateixos, sinó que amplifiquen el so que fa el músic amb els seus llavis. Per poder connectar els llavis amb l'instrument, tenim el broquet, que vindria a ser la clau de l'instrument. Un cop connectat al broquet, el so emès pel músic va ressonant per dins del tub de l'instrument fins a arribar al final, on la campana acaba d'amplificar-ho. Així, en el fons, els instruments de vimetall són un tub més o menys llarg que, gràcies a un broquet i una campana, amplifiquen el so que fa el músic amb els llavis. Si el tub no és massa llarg, el so que emetrà serà més agut, com la trompeta. Si el tub és una mica més llarg, serà més greu, com el trombó. I si el tub és més i més llarg, serà encara més greu, com la trompa. Però com els podem diferenciar? A veure... No, no, aquest no és el vostre, així no. Ara sí! La trompeta és qui té el tub més curt de tots tres. Ens ajudem amb els pistons per canviar aquesta longitud i poder canviar de notes. La trompa té el tub enrotllat com un cargol i en comptes de pistons, té cilindres. El trombó és el més gran dels tres i l'únic que té una vara que li permet fer glissandos. Sabíeu que, antigament, ni la trompeta ni la trompa tenien pistons ni cilindres? Feien les notes amb els llavis i, per canviar la tonalitat, havien de canviar el tub sencer. I, en el cas de la trompa, s'ajudava de la mà per corregir l'afinació. En canvi, l'avantpassat del trombó, el sacabutx, sí que tenia vara i va ser el primer instrument de vimetall que podia modificar la seva llargada i així fer més notes. Si voleu saber com funcionen els instruments de vimetall o us en voleu construir un, no us perdeu el vídeo de la nostra fàbrica d'estar per casa. Ah, i si mai us trobeu una trompeta, una trompa o un trombó, no dubteu en bufar-lo, no us farà cap mal. Thank you.